Luis. Laura. Cristina. Anna. Elisabet. Esther. I jo, Lídia. Em dic Dolors. Em dic Carme. Jo em dic Marco. I jo, Mireia. Josep Maria. Paula i Diana. Francesc. Em dic Laia. Clàudia. Ivet. Elsa. Intentions are good. Hold her, please don't let me be misunderstood. Oh yeah, no. Ui, tabús. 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 A veure... És molt àmplia aquesta pregunta, eh? Sí. Tabús a la societat. El tema de la mort, de les drogues, relacionat amb la mort el tema de l'eutanàsia també. Tal com es planteja la política actual, crec que l'avortament també és un tabú. Jo pensava que estava avançat el tema, però no. Tema de transsexualitat, per exemple, també. Homosexualitat, sigui gay o lesbiana, bé, però transsexualitat crec que encara no. Les drogues, el sexe. Són coses que està a l'abast de tothom i que com que no es parla, com que dona pudor. Masclisme crec que també, perquè sembla que està avançat però no es vol parlar del tema, però crec que no hem avançat massa. Pues bueno, amb els nens, jo tinc un fill i no es parla del tema sexe, és com que dona vergonya. És algo que no, ni els fills pregunten ni els pares expliquem, és com que no... Suposo que assumir que... o que els polítics, sobretot, o els poders públics assumeixin que tenim més... que som més responsables del que creuen, que puguem parlar del que ens dona la gana, sense que ells decideixin si toca o no, i en general també fer autocrítica, no sé, ser una mica menys tancats de ment, ja perquè no sigui sempre culpa dels altres, tenir la ment una mica més oberta. I viure i deixar viure, també. Ui, tant, molts. Molts, són molts temes. Jo estic amb una ONG que tractem amb pacients de càncer, per exemple, amb el càncer, per donar-te un exemple, hi ha moltíssims tabús encara. Sexual, d'educació, etc. Sí. A veure, hem evolucionat molt, les noies d'avui en dia ja no és com abans, que anaven tapades, cada cop comencen abans de tindre relacions, i es veu normal, però encara i així no es parla, amb normalitat. Jo suposo que cada cop ens modernitzem una miqueta més i ens lliberem una miqueta més amb aquest... sentit. Parlar més lliurement, sobretot, de totes les coses. Bé, a nivell, jo et puc parlar a nivell del càncer, doncs parlar obertament de la malaltia, de que no és una cosa contagiosa, ni res que s'hagi d'amagar, ni res que sigui cap cosa que t'hagis buscat, ni cap cosa que t'hagi vingut. Amb aquesta amb la que més treballo i més et puc dir, perquè encara ens trobem molta gent doncs, que té aquesta por a explicar-ho. I a nivell sexual i a aquest nivell penso que ja estem en una època que ja es parla, es comença a parlar de tot, però després quan arribes al nivell personal, a nivell familiar i tot això, encara costa molt treure certs temes i manifestar certes tendències. No sé, nosaltres abans hem estat fent un cafè i tal i hem estat parlant de moltes coses, de quan sortim de festa, de sexe, de drogues, de tot, i potser aquests temes sí que són una mica tabús. Per la confiança, més que res, perquè un pare t'aconsella bé, no? Suposo que estaria bé parlar d'això. Per mi el tabú més gran que hi ha és el tabú de la mort. Amb el meu pare sí, amb la meva mare no. No. Amb la meva mare... De jo bé. Mai, eh? És que està un poc xunga la cosa. El tabú de la mort, que no en parlem, que no els hi ensenyem als nens, que ho amaguem, que com que és una por que tenim nosaltres, doncs directament la partem i llavors ho convertim encara en una cosa, bueno, dolenta, com si el pitjor que hi hagués i potser no té per què ser així. Es vincula al món sectari i el ioga és algo que portem tots a dintre i que el tapem perquè el cobrim és anar a la botiga, canviar-me el cotxe, el microones, l'ascensor, i el ioga és jo mateix, i jo mateix em llevo pel matí, faig uns estiraments, faig uns exercicis, i a partir d'aquí enfoco el meu dia. I a la tarda o al vespre torno a fer uns exercicis per treure'm el que porto durant el dia i obrir-me a la meva nit.
que el teu esperit no li fa falta ni el teu cos tampoc, a no ser que tinguis alguna discapacitat física o mental, tots els accessoris que ens envolten. Els omnis també, a ser coses que no se saben explicar. Les creences. Les creences. Poder, si tu creus una cosa, no ho pots dir perquè algú es pot riure. Les pràctiques que no són normals. No sé com... O sigui, fetitxes. Sí, fetitxes. Home, n'hi ha molts de tabús. Passa que tot depèn de la creència de cada un. Algunes sí, sí. Per mi és massa. Per què? Perquè si anessin en biquini seria el mateix. Jo crec que és més sensual provocar que ensenyar. O sigui, pots anar sexy amb una roba normal i provocar, no sé, normal que no ensenyant-ho tot, ja no hi ha més que ensenyar. Quins estils hi ha de desmuntar? Doncs tot sobre l'homosexualitat, tot sobre les diferències socials, tot això estils hi ha de desmuntar. Molts. Per exemple, el tema que he dit, les diferències socials. El tema que tots els polítics són dolents, el tema que tots els pobres són bons. El sexe, molt típic, però en molts sentits considero que no es tracta de la manera que s'hauria de tractar, o sigui, una cosa natural que és, no? El sentit de, bueno, els homes i les dones, que no està gens igualat i que es parla i es tracta d'una manera que... Pel meu punt de vista no es tracta de la forma que s'hauria de tractar. Jo crec que hi ha molts prejudicis i moltes... Bueno, jo estic parlant des del meu punt de vista com a dona, que ens tracten d'una manera que crec que no ens haurien de tractar i que som iguals, no? El fill al cap. El més típic, que un tio, per exemple, potser... Es diu que és un puto crac o un xulo perquè se tira no sé quantes dones o noies, i després les noies que ens tracten que són unes fresques. L'exemple més clar. Aquest també és un altre exemple. Jo crec que la masturbació a les dones no està igual vist que els homes, no? I que es pensa que els homes cada dia, per exemple, i que es poden masturbar i que les dones és com més secret, no? I inclús entre nosaltres mateixes, entre les mateixes dones, jo crec que és un tema que no es parla perquè és... no sé. I crec que s'hauria de parlar igual que els homes. El pitjor tabú és sobre la sexualitat i la violència de gènere, que hi ha molta gent que maltrata les dones i homofòbia i tot això. La mort, això és un tema tabú, jo crec. La forma de vestir també influeix molt. Per exemple, si veus algú que no vesteix com amb això, ja penses que és algú que és pobre o el que sigui, i això també és com tabús que haurien de canviar. No sé, hi ha països que l'amor ho veuen com algú que celebren i aquí, per exemple, és algú molt trist. Un tema tabú. Sí. El tema sexe sí que és un tema tabú per als pares. Aviam, és que si no és amb els pares és amb una altra persona, o sigui... Jo, per exemple, amb els amics puc parlar amb confiança, però amb els pares no. Clar, sí que seria adequat parlar-ho amb els pares perquè ells són els que tenen experiència. Però, clar, és una cosa molt íntima. No li explicaràs les teves intimitats al teu pare. Ara m'has pillat una mica. Temes més de sobte, sexe, violència... Amb els nanos jo crec que hi ha molts tabús en aquests temes. Depèn també molt de les famílies, però en general... Jo tinc un negoci i venen moltes vegades amb els nanos, les mares, ja tinc nanos ja de 10 anyets en amunt. I veus que els afecta una mica el tema de com saber estar i sobretot de temes que de seguida els pares els tallen. No volen saber que comencin a parlar de segons quins temes, i ho veig també a l'escola de la nena.